sembla, intentarem començar amb l'horari establert. Hem quedat que la benvinguda la faríem a 3:15 i crec que són 3:15, o sigui que comencem. Començaré donant la benvinguda al secretari i la paraula al secretari del CICAT, el Joaquim Brunet, que ens farà una miqueta una explicació de la seva entitat. Joaquim. Sí. Bon dia. Bon dia a tothom. A mi m'ha agradat, volia començar dient que hi ha dues coses que m'han agradat quan vaig sentir d'aquesta jornada. La primera és que vagi d'il·luminació d'interiors, perquè normalment quan es parla d'espais públics i il·luminació té molt protagonisme la il·luminació de carrer, o de túnels, o de places, o d'aquest tipus. I els espais públics també són molt importants als espais interiors. I per tant penso que aquesta jornada està molt ben pensada en aquest sentit perquè falta aquesta informació o aquesta formació dintre de l'espai públic. I l'altra, i que vull agrair a la Diputació de Barcelona, és la de confiar en el CICAT o contactar amb el CICAT per preparar aquesta jornada. El CICAT ho explicaré molt breument, és el clúster d'il·luminació de Catalunya. Es va formar fa 5 anys i formem part, diguem, empreses que estem dintre del món de la il·luminació, ja sigui com a fabricants dels aparells complets com a components. I des que tenim el LED penso que és encertada aquesta decisió de comptar amb nosaltres, perquè dintre de les associacions que hi ha dintre de material elèctric, il·luminació, etc., el CICAT barreja o conflueix molt bé el que són empreses d'il·luminació i empreses d'electrònica, que això és el LED. Amb el LED ens hem trobat, els que estem des de fa molts anys amb el món d'il·luminació, que hem hagut de fer un esforç tecnològic molt important per passar de la il·luminació elèctrica a la il·luminació electrònica, i estem en aquesta fase, encara estem tots aprenent, diguem, tots els que tenim relació amb il·luminació, ja sigui des del fabricant d'un xip fins al client final, tenim que aprendre el que és LED més il·luminació, perquè també tenim aquestes empreses d'electrònica que dominen l'electrònica però no dominen la il·luminació. Tinc un parell de diapositives que, simplement el que volem fer al CICAT sobretot és això que estem fent aquí avui, donar formació i difundir el que nosaltres anomenem la cultura de la llum. Un dels nostres grans projectes que tenim allà a mig formar és aquest logo que veieu amb el triangle groc, que és el Barcelona Light Center, de tenir un centre on podem transmetre i donar informació i transmetre la cultura de la llum en totes les seves aplicacions. Tenim un vídeo que dura 1 minut, que és així per donar un flash d'informació, i després volia parlar un minutet més. Bé, amb aquest minut és una mica on volem transmetre aquesta filosofia de formació i donar cultura de la llum. L'últim que jo volia dir és que parlava d'electrònica i il·luminació, i una mica el que ha passat amb la il·luminació LED ve per aquí. O sigui, la difusió del LED com a font de llum per il·luminar espais ha coincidit amb aquests últims anys de crisi, i això ha portat a que amb el LED parlem molt d'estalvi energètic, hores de vida, i en el fons ens oblidem que estem parlant d'il·luminar. Evidentment és importantíssim l'eficiència, però dintre d'aquesta eficiència, també a la fórmula d'eficiència ha d'entrar la il·luminació. Si tenim, fa poc assistia a una conferència que parlaven, si tinc un aparell de LED amb moltíssims lúmens, que dona molta llum, però el poso dintre d'una caixa, no serveix per res. O sigui, no ens hem d'oblidar que quan parlem d'il·luminació, el primer punt és il·luminar bé,
i després il·luminar eficientment, i en aquesta eficiència, repeteixo, entra el tema d'il·luminació. El que ha passat amb el LED és que de vegades pel fet d'estalviar, de tenir un estalvi energètic o d'això, ens estem oblidant una mica d'il·luminar bé. Jo crec que ara entrem en una fase en què tecnològicament el LED ens dona moltes oportunitats de regulació, de control del to de llum, de luminàries minimalistes, de ser molt flexibles amb el disseny, i llavors hem de saltar ja només d'aquest estalvi a realment aprofitar el màxim que ens dona el LED. Per exemple, ara es parla molt en anglès del Human-Centric Lighting, que és tot el que la llum ens pot aportar per millorar la nostra salut, no només salut, sinó en el fons de viure bé, de ser més productius quan treballem, de descansar millor quan tenim que descansar, i tot això es pot aconseguir amb la llum que ve de la part electrònica, que és el LED. No només d'estalvi energètic i d'hores de vida, que és el que moltes vegades s'ha parlat, de fer canvis amb luminàries existents, i llavors hi ha coses que no s'han fet, diguem, del tot bé. Jo crec que el LED ens dona moltes més oportunitats, i això és el que hem de començar, torno a dir, estem aprenent tots, la tecnologia evoluciona molt ràpid, i jo crec que realment ens dona moltes oportunitats per fer molt bona il·luminació. No té per què ser el gran disseny i la gran cosa, sinó que amb coses molt simples es pot il·luminar molt bé, i espero que avui segur que veurem exemples d'això, i que sigui una jornada molt interessant per tots. Moltes gràcies.